sobre este tema no pienso decir nada. Raül, sisplau, t'he de fer un test per la revista del teu barri. Digue'm, un llibre, una pel·lícula i una cançó. Pues el libre Fortuny, de Pere Gil Ferrer. La película El séptimo sello, de Ingmar Bergman. Y la cançó... Ya estoy llorando otra vez, joder, ¿pero por qué? Perché plorat, si avui no havia de plorar. Per què has plorat? Per què has plorat? Aquí a Cornellà el Prat. La directiva ja no em vol. Diuen que vols aixecar el vol. El Pochettino ja em critica. Tu t'has columpiat una mica. Podria ser el Villarreal. Doncs aquest any estan fatal. I estic aquí xupant banqueta. No et moquis amb la samarreta. Perquè he plorat, no penso que estigui acabat. Què t'ha passat? Què t'ha passat? Perquè has plorat, perquè has plorat, com nena a la maternitat. Perquè has plorat, si ja la clàusula baixat. Joder, qué bonito, Marisol. No, Maricel. Aquest musical es diu Maricel. No, si estoy hablando de ti. ¿Tú no te llamas Marisol? No, jo em dic Helena Gadel. ¿Elena Gadel? ¿O el del tango? Mi Buenos Aires querido.